Un any més, Sant Joan d'Espí ha celebrat la Diada Nacional de Catalunya de l'11 de setembre amb la popular paella de la gent gran. Al voltant de 2.000 persones s'han donat cita al Parc de Sant Pancràs, en la que ha estat la 28a edició d'aquesta activitat, un punt de trobada per a les persones grans de la ciutat que recull l'esperit de la Festa Nacional de Catalunya. L'elaboració de la multitudinària paella és possible gràcies a la participació d'un centenar de voluntaris, homes i dones que un any més han fet possible repetir l'èxit de la celebració. Hem omplert les bosses que donen a l'entrada, amb el pa, la cullereta, els coberts, el flam. Hem estat omplent totes les bosses que es donaran i ara, doncs, quan estigui la paella feta, ajudarem a servir la paella. M'agrada, em sento satisfeta de fer alguna cosa per les altres persones. Ens agrada, i és el que t'he dit abans, col·laborar amb el poble i et sents a gust, et sents útil, perquè ja ets gran, com aquell que diu, et sents útil. Venimos temprano, a las 9, antes de las 9 según, y vamos metiendo en la bolsa el pan, los cubiertos, el flan, eso hacemos. Después se limpian todas las sillas. Disfrutan mucho porque ve que la gente que están comiendo se lo pasan muy bien, que es lo que a ti disfrutas tú más con eso que lo que tú luego después puedes valorar un plato de comida, pero tú nada más que de ver la gente disfrutar y cómo se lo pasa, que se ríen, que esto, que lo otro, que hablan unos con otros, entonces hacemos muchos contactos. Ya nos sentimos familia y de aquí pues hay que ayudarse uno al otro, lo pasamos muy bien. Una pone el pan, otra el yogur, el flan, otra los cubiertos i així. El cuiner local, José María Martín, ha estat de nou l'encarregat de preparar la paella, per a la qual ha fet servir al voltant de 300 quilos d'arròs, entre d'altres ingredients. Bueno, pues ya es una rutina, o sea que ha ido creciendo cada vez un poquito más y bueno, estamos en 2.000 y pico de comensales. Lo que es muy importante de la paella es que esté hecha a la leña. Eso es muy importante, porque así tiene una evolución, digamos, continuada y sale muy bien. Solo en la paella, pues fíjate, todos los que por aquí de la brigada, unos cuantos amigos que vienen cada año, ya son incondicionales, però per almenys 20 o 25 persones. L'elaboració d'aquesta paella gegant ha permès a la gent gran de Sant Joan d'Espí gaudir d'una jornada festiva a l'aire lliure, que esdevé un exercici de convivència i relació social d'un col·lectiu molt actiu a la nostra ciutat. Bueno, yo lo encuentro que sí, no sé, mira, son mayores, pues venimos, pasamos un ratito bueno aquí, comemos la paella y estamos a gusto. Hoy la paella está estupenda, buenísima. Empieza ahora y ha catado un poquito y está buenísima. Todo estupendo, el espacio y el acompañamiento que hay es maravilloso. Todo muy bien, aquí cada uno hemos traído para hacer el aperitivo y el arroz está riquísimo. Además todo un ambiente muy familiar i molt agradable, molt a gusto. La gent gran de Sant Joan d'Espí ha tornat a ser l'exemple de l'esperit de la Diada en un dinar popular, on es van barrejar records, experiències i ganes de viure de manera activa. Una jornada que a la vegada esdevé un reconeixement de la ciutat, aquest conjunt de persones que juguen un paper fonamental a la nostra societat.